Benvinguts i benvingudes al concert de cloenda del projecte educatiu L'Escola Canta. És una iniciativa educativa que va néixer al curs 2017-2018 de la mà de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Castelló de la Plana i de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana. En el concert s'interpretarà la cantata La missió de Robin, de la qual és autor el director i compositor Marcel Ortega i Martí, i la lletra de l'obra és de la professora i escriptora Isabel Marín Royo. Però és per als amics. I vosaltres dos no sou. Thank you.